Qué bien. Jo és sa. Pot pareixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè persones com Fina puguen recordar el nom de la seva filla almenys un dia més. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. L'aigua envasada Beniarrés només garanteix el regadiu fins a juny. Mor una xiqueta de 5 anys en un incendi a Gandia. L'aigua envasada Beniarrés només garanteix el regadiu fins a juny. La comunitat de regants del riu Alcoi comença a buscar alternatives amb la posada en marxa de pous i motors d'extractors d'aigua al 26% de la seva capacitat, a només 7 hectòmetres dels 27 disponibles, es troba ara el pantà de Beniarrés, una quantitat d'aigua embalsada que només garanteix el regadiu dels nostres camps fins a maig o juny. Així ho assegurava Fernando Rocher, president dels regants del riu d'Alcoi, a Ràdio Gandia Ser. Davant d'aquesta situació, els regants s'han posat ja a buscar una alternativa. El principal problema se centra en un dels calçats del sistema de rec per goteig, el capçal número 1, el més alt situat entre Potries i Villalonga. Allí la comunitat de regants està reactivant pous i motors fins ara en desús per a provar bombar aigua. Tot perquè quan, si en uns mesos, com preveuen, s'han quedat ja sense aigua, tinguen ja una solució. Continuem amb la polèmica generada per la falta d'ajudes de la Diputació de València per a inversions en el subministrament hídric de Palma de Gandia. El diputat nacionalista Pau Andrés s'ha passat per Hoy por Hoy Gandia, de Ràdio Gandia Ser, i ha assenyalat que la falta d'una subvenció nominativa respon simplement a una qüestió de color polític. El responsable provincial manté que problemes extraordinaris precisen de solucions extraordinàries i d'ahir la seva reclamació per a que s'atenga una inversió específica per a Palma de Gandia. Quin és el criteri? Quines nominatives sí i quines nominatives no? Depenint de qui governe o qui no governe, perquè això ja ho hem vist. Per tant, jo evitaria que passara això. I nosaltres, des de la Diputació, quan governàvem la legislatura passada, ho teníem clar. Nosaltres vàrem invertir en el Real del Gandia, en Marxuquera, que tenia el mateix problema de l'aigua, i vàrem invertir 700.000 euros. La meitat la paga la Generalitat, el govern del Botànic, i l'altra meitat, aproximadament, la paga la Diputació. Vull dir, quan hi ha coses extraordinàries, les respostes han de ser extraordinàries. Aquest cap de setmana es deixa una molt trista notícia. Una xiqueta de 5 anys moria a la matinada del dissabte en l'incendi d'un habitatge situat en la planta baixa del carrer Pintor Juan de Juanes de Gandia. El foc es va iniciar sobre les 12:30 de la nit per una estufa junta a l'habitació on es trobava la xiqueta. Encara que la resta de la família va poder eixir pel seu propi peu de l'habitatge abans que arribaren els bombers, diverses persones van haver de ser ateses pels mitjans sanitaris i 4 eren traslladats a l'hospital Francesc de Borja de Gandia. Dos unitats del SAMU i dos de suport vital bàsic atenien una dona de 41 anys per atac d'ansietat, un home de 24 anys i un xiquet de 8 anys per inhalació de fum i una dona de 23 anys i un xiquet de 22 mesos per cremades. Fa 4 anys que se celebra a Barx i este dissabte va tornar per Sant Antoni. L'entrada de la Soca atrau nombrosos carreters, no sols de la comarca, per a dur els cavalls que arrosseguen els pins fins a la plaça del poble per a fer la foguera que es crema eixa mateixa nit. I enguany, per primera vegada, hi baixa el lema «Elles també poden», eren les dones les encarregades de tirar dels cavalls. La primera vegada i ens va dir Ariadna, que és la filla de Juansa, que és la que ho organitza, i així estem. És la primera vegada que vas a participar en un acte d'aquest tipus? Sí, la primera vegada. I ja és com de la família? Sí, és la reina de casa, la consentida. I des de quan esteu relacionats amb el món del cavall? Tota una vida, tota una vida. El meu abuelo tenia cavalls, mon pare també, jo he continuat, el meu home igual... Així que, a continuar la gran afició. Han sigut un total de 14 cavalls els que han participat en guany, venien des d'Altea, Cal, Poliva o Tavernes. L'entrada de la Soca va ser idea d'un veí de Barx, membre de la Federació de Tir i Arrossegament de la Comunitat Valenciana, que volia aprofitar la festivitat de Sant Antoni per a dur els pins pels carrers de la localitat per a fer la foguera.
El primer any vam entrar una soca i d'una soca avui, avui ja n'he fet tres, en quan ne podríem fer cinc o sis perfectament, l'únic que pues, la plaça del poble no és tan gran com per ficar tanta soca. Venen de tots els puestos, venen de la Safor, de València, venen d'Alberic, venen de Tavernes, venen de la part d'Alacant, venen de tots els puestos a fer la festa. Rally, tu outlet de bicis al polígon de Palma de Gandia, patrocina els esports. El Club de Futbol Gandia aconseguia este cap de setmana una victòria importantíssima per al devindre més proper del conjunt blanc i blau. Ho feia per 1-2 front al Club Deportivo Utiel, en el que era per al conjunt gandia l'últim partit de la primera volta d'esta temporada 2023-2024 del grup 6è de tercera ref. Els gols arribaven pront. Miguel Ardenvínez anotava el primer gol blanc i blau als 7 minuts d'encontre en un inici trepidant per als de Sergio Campos. Després, una xicoteta desconnexió feia que l'Utiel empatar a l'encontre als 6 minuts en peus d'Adrià Sabater després d'un rebuig del propi Sabater en una parada inconmensurable de Vicent Company. I als 41 minuts arribava el que de segur serà el gol de la jornada. Víctor Segura anotava després d'un llançament molt escorat en una llançada del davanter blanc i blau que entrava pel costat del porter que defensava la porteria del Club Deportivo Utiel per a posar el 1-2 al marcador just abans del descans i mantindre d'esta forma el que restava de partit eixe resultat i donar-li 3 punts d'or al Club de Futbol Gandia. Bones notícies, doncs, per al conjunt blanc i blau que, a més, este cap de setmana presentava a dos nous fitxatges. Es tracta de Carles Jario, extrem dret, que procedeix del Torrent Club de Futbol i que esta temporada reforçarà la davantera blanquiblava, al igual que ho farà Joselu Friaza, jugador sub-23 de 1,93 i davanter que donarà molta corpulència a la part més propera a la porteria rival del Club de Futbol Gandia. Rally, tu outlet de bicis al polígon de Palma de Gandia, patrocina els esports. La lluna s'amaga i el sol comença a eixir. Bon dia. Però tu no treballes a les 9? Pot parecer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè dones com Anna puguen seguir amb la seva vida laboral com l'havien planejat. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.